Bon dia. Desperta Catalunya, són les 8. Som al Matí de Catalunya Ràdio. No els han trobat encara ni els responsables de l'atemptat de Charlie Hebdo ni la persona que al matí va batre una policia municipal, també a París. De seguida connectarem amb França, parlarem amb Joan Carles Peris per saber en quin punt està la recerca a la regió de la Picardia dels germans Cuixí. Les conseqüències polítiques d'aquesta sacsejada brutal ens ocuparà en temps de tertúlia, una tertúlia molt especial. Hem convidat també a Jaume Capdevila, en cap estarem acompanyats dels directors dels diaris. També parlarem amb Martí Anglada, el delegat del govern a París, que és allà, i amb ciutadans catalans que ho estan vivint des de París. Quin és el front polític? Doncs que, evidentment, en el pas cap a l'Elisi, la sacsejada brutal que suposa aquest atemptat tindrà conseqüències. Hollande i Sarkozy fan pinya, de moment, seran la manifestació de diumenge en defensa dels principis de la República. Però veurem què fa el Front Nacional de Marine Le Pen. Avui, François Hollande s'ha de reunir amb Marine Le Pen. Però què diu ella? Evidentment, quan la sents, veus que no respecta gairebé aquests principis de la República, llibertat, igualtat, fraternitat, perquè ara, amb un discurs xenòfob que ja coneixem, vol recuperar el debat sobre la pena de mort i sotmetre'l a referèndum. El president francès demanava unitat, però serà difícil que la tingui. Perquè en política, passat el cop, la gent, els polítics, molt sovint acaben escombrant cap a casa, cap als seus electors. El que hauria de fer la política de tots els països democràtics, veurem si la cimera antiterrorista que ja han convocat se'n surt, és desplegar tots els seus efectius per trobar respostes de fons. Respostes que el que han de fer és contrarrestar el fanatisme disfressat d'il·lusió que ha dut més d'un miler de francesos a adherir-se a la causa de l'Estat Islàmic. Que el tractat sobre venda i tràfic d'armament que es va firmar fa 4 dies, us en recordeu que en van parlar, doncs no quedi en paper mullat. Aquí no pot passar? Això és el que ens preguntem. Jo no ho sé si pot passar o no. Mariano Rajoy diu que no, perquè diu que Espanya és tolerant amb les idees dels altres. No acabem de tenir-ne la prova definitiva d'això que diu Mariano Rajoy, si tenim en compte que els conflictes polítics, els conflictes que enfronten projectes diferents, a vegades acaben als jutjats i no a les urnes. A les institucions totes, les d'aquí i les d'allà, el que han de fer és exigir-se en tots els fronts que quan hi ha enfrontaments ideològics es resolguin amb diàleg, amb polítiques d'integració, no amb violència ni física però tampoc verbal, ni endurint els codis penals o plantejant-se la pena de mort, ni fent anar als jutjats els problemes polítics, ni imposant coercions, ni reinventant lleis que es converteixen en lleis mordassa. Aquí, per tant, també tenim deures per fer. La matança de Charlie Hebdo ens reforça en una convicció. En un país lliure no es limiten els drets a la llibertat d'expressió i opinió de les persones, ni amb kalashnikovs, ni salvant totes les distàncies, totes, amb polítics i institucions que esquiven els problemes de fons a través de la policia i dels jutjats.